Jur, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de vicepresidenta primera i consellera executiva de Cultura i Patrimoni del Consell Insular de Mallorca, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Jur, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de vicepresident segon, conseller executiu de Medi Ambient, Món Rural i Esports del Consell Insular de Mallorca en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Jur, per la meva consciència i pel meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller executiu de presidència del Consell Insular de Mallorca en lleialtat al rei. Guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Jur, per la meva consciència i el meu honor, complint fidelment les obligacions del càrrec de consellera executiva d'Hisenda i Funció Pública del Consell Insular de Mallorca i en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Juro, por mi conciencia y mi honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Consejero Ejecutivo de Bienestar Social del Consell Insular de Mallorca, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía de las Illes Balears. Jur, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller executiu de Territori, Mobilitat i Infraestructures del Consell Insular de Mallorca, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Juro, por mi conciencia y mi honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de Consejero Ejecutivo de Turismo del Consell Insular de Mallorca, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía de las Illes Balears. Gracias. Jur, per la meva consciència i el meu honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de consellera executiva de Promoció Econòmica i Desenvolupament Local del Consell Insular de Mallorca, en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears.
Honorables conselleres i consellers, autoritats, amigues i amics, mallorquins i mallorquines. Molt bon dia a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia especial, en aquest acte de presa de possessió de nous consellers executius d'aquesta institució. Amb un temps on hi ha falta de compromís, amb on tot va molt ràpid, on sembla que no hi ha espai per la reflexió i per deteniment, avui, en aquest acte, reivindicam els valors del deure, de la rectitud i de la feina ben feta. Són virtuts aquests que, malauradament, aquests darrers temps se'n senten a parlar poc. Avui, aquests homes i aquestes dones esdevenen consellers i conselleres, signant un compromís irrompible, millorar la vida de tots els mallorquins. Aquest equip està format per persones amb idees molt clares i que posaran tot el seu esforç i tota la cura per fer de Mallorca el millor lloc per poder viure. Són experts en l'àmbit de l'economia, de la cultura, dels serveis socials, del turisme, de la mobilitat i sobretot tots tenen un denominador comú, coneixen perfectament en els ajuntaments, a les administracions locals. Són persones d'una gran vàlua professional que portaran tot el seu bagatge professional i tot l'entusiasme personal. Són persones que tenen una experiència molt gran de gestió dins el sector públic, però també a dins el sector privat. Dia 28 de maig, els ciutadans de Mallorca varen clamar un canvi a les urnes, i això és el que volen fer, dur el canvi a Mallorca. Per aquest motiu farem feina en les persones que són invisibles, en les persones més vulnerables, en els majors, en els petits, però també en totes les persones de classe mitja. Aquestes persones que s'aixequen a les 6 del matí i que fan feina sense descans, pensant en treure davant les seves famílies i especialment els seus fills. Aquestes famílies que durant 8 anys han patit les polítiques d'esquerres, aquells autònoms i assalariats ofegats per imposts, ofegats per les imposicions i atrapats en els nombrosos embossos que sofrim a diari a la nostra illa. Nosaltres estem decidits en acabar aquest malson i lluitar per la llibertat d'aquesta terra, tal com ens han demanat els ciutadans de Mallorca. Aquest és el nostre compromís i el coneixeu tots. Per això, per avui, vull xerrar dels nostres deures com a servidors públics, una part molt i molt important en aquesta nova etapa. El primer de tots, el primer deure que vos vull comentar, és el de vocació de servei públic. En totes les nostres decisions sempre posarem per davant l'interès general i aparcarem l'interès particular de cada un de nosaltres. Servint el poble de Mallorca serà el far que ens guiarà durant aquests pròxims 4 anys de mandat que els ciutadans de Mallorca ens han donat. Governarem amb humilitat i escoltarem les demandes i les necessitats de tot el poble de Mallorca. Ho tenim ben clar. Les portes del Consell estaran obertes de bat a bat, ho vaig dir en el passat discurs de dissabte en aquesta mateixa institució. Aquest govern no se tancarà en els despatxos, ho tenim clar. Continuarem estant a peu de carrer, com sempre hem fet. La nostra feina serà recórrer cada un dels pobles i barriades de la nostra illa per conèixer de primera mà els problemes dels mallorquins i, sobretot, per oferir solucions. I seguint en la nostra premissa de primar aquesta administració i d'eliminar despesa supèrflua, amb aquesta composició de consells executius que avui presentam, estalviarem a tots els mallorquins i a totes les mallorquines $500.000 d'euros que podrem reinvertir en polítiques socials per ajudar els ciutadans d'aquesta terra. Nosaltres tenim per davant la missió de dignificar aquesta institució, el Consell de Mallorca, una institució infravalorada i menyspreada aquests darrers anys. Hem de recuperar el prestigi del Consell, el veritable govern de tots els mallorquins i que té un paper fonamental en el benestar de tots els nostres ciutadans. És la nostra responsabilitat recuperar l'esplendor i el bon nom del Consell de Mallorca. L'altre gran deure que avui també vos vull comentar és el del diàleg. Diàleg entre tots els ciutadans i diàleg en tot l'equip de govern. Per aquest motiu tenim ben clar que farem feina des de la concòrdia i la nostra bandera serà aquesta,
Farem feina perquè aquest pacte sigui un exemple de governabilitat. I malgrat el renou i la por que desprenen determinats representants de partits polítics, nosaltres demostrarem que hi ha una altra manera de governar, sobretot en llibertat, i fer d'una altra manera la política que reinarà o que s'executarà durant aquests pròxims 4 anys. Tot això ho farem amb una de les qualitats que més valora, una de les qualitats que més exigeix, l'honradesa. Perquè som aquí, perquè el poble de Mallorca mos ha elegit, mos ha triat. Per aquest motiu vos demano a tots i cada un de vosaltres que facem que els mallorquins se'n sentin orgullosos d'aquesta institució i de la nostra feina que duram a terme. En lleialtat, amb honradesa, però sobretot respectant les institucions i les tradicions d'aquesta terra. I hem de vetllar, com no pot ser d'una altra manera, en el compliment de la Constitució i de l'Estatut d'autonomia. També vos demano determinació i perseverança per dur a terme aquests projectes que hem anunciat i que començarem a executar des d'aquest mateix moment. El camí no serà fàcil, ho sabem, però són iniciatives que amb l'esforç, la dedicació i la implicació de tots i cada un de nosaltres se podran executar. I en darrer lloc, voldria destacar també avui el valor de la feina ben feta, aquella que comporta molt d'esforç i sacrifici, però és de veres a on se dona els resultats i les satisfaccions, no únicament de nosaltres, sinó de tots els mallorquins. Estimats consellers i estimades conselleres, és un honor i un privilegi ser conseller executiu d'aquesta institució. Però recordeu que són servidors públics i que estem per complir amb els nostres deures. Vocació de servei, respecte a la paraula donada, humilitat, diàleg, honradesa i perseverança. En els darrers anys hem après que el futur és molt incert, que no sabem el que ens depararà el futur, però sí que estic totalment convençut que amb aquest gran equip que avui presentam farem feina per afrontar qualsevol cosa que se mos presenti i farem feina per, com vos deia al principi d'aquesta intervenció, aconseguir la Mallorca que tots volem, un lloc esplèndid i lliure per poder viure. Moltes gràcies a tots i enhorabona.